Abacus és una cooperativa de consumidors en socis de treball. Estem presents al Principat i a València i ens dediquem a distribuir productes relacionats amb l'educació, la cultura i el lleure. Abacus va néixer a l'any 1968, fundada per uns mestres i pares preocupats per l'educació dels seus fills, que no trobaven els materials adients per poder tenir una educació també de qualitat. Som els experts de referència en cultura, educació i lleure i no té tant a veure amb el volum de productes que venem, ni amb els establiments que tenim, ni amb la nostra facturació, sinó que els nostres socis i clients confien en la selecció dels nostres productes i segueixen venint any rere any. És perquè hem pensat que no tot s'ha de vendre, que per tant has de fer una primera selecció per intentar potenciar tota una sèrie de valors que són molt propers al món cooperatiu. La participació, la solidaritat, l'educació, la cultura. Us imagineu una organització amb quasi 800.000 socis participant en la seva pròpia empresa a l'hora de prendre les decisions? Això és Abacus Cooperativa. A Abacus Cooperativa estem oberts a promoure la participació com una eina més de gestió per l'empresa, tant en els socis de treball i a la vegada en els consumidors. Cooperar és dialogar i compartir necessitats i inquietuds per mirar de resoldre-les conjuntament i per això és molt important per nosaltres la comunicació. El món digital i les xarxes socials això ens ho està facilitant molt. Per Abacus participar en el programa ARACOP contribueix a que es visualitzi fora de l'àmbit cooperatiu una cooperativa com la nostra. A la vegada ens ha permès conèixer altres realitats del món cooperatiu, participar d'experiències noves que per nosaltres eren desconegudes i fer possible de cara a la societat i que la societat ho vegi que una empresa com la nostra és perfectament compatible rendiment econòmic i rendiment social.